Jo, personalment, defenso la pau mundial, la llibertat i l'amistat que uneix tots els pobles. També em preocupen molt els animals, la nostra naturalesa i, per descomptat, el medi ambient. I crec que el consumisme a tot el món no és bo per al medi ambient. Si fem un pas enrere i donem suport als nostres agricultors, donem suport als nostres pagesos, aleshores, pas a pas, cada país pot tornar a ser autosuficient. Tenim tants recursos en aquest món. Cada país podria alimentar-se i compartir el menjar amb altres països que ho necessita. I això serà possible només quan el ser humà aprendrà que ell és responsable del regne d'animals i de la nostra naturalesa. I només a través de l'alegria i de la felicitat, l'ésser humà pot tornar a crear algo bonic. I si deixem de lluitar entre nosaltres, qui és el millor en aquest món, hem de fer amics, a tot el món ser amics. I no importa quina nació, no importa com i amb quina cultura. Tots tenim les nostres pròpies tradicions, la nostra pròpia llengua, la nostra pròpia religió, la nostra pròpia cultura. I si respectem això, i també cap al nostre veí, doncs només en aquest cas hi haurà la pau en el món. I quan hi hagi pau, totes les persones, inclosos els animals i la naturalesa, estaran bé. Si deixem de voler més i més i més constantment, què seria possible d'aconseguir amb això? Pot ser que demà ja no hi serem. I què guanyem llavors? Hem destruït el món, però no hem creat gens bo. Podem crear lo bo si cuidem els que tenim a prop nostre. Aquí hem de començar per nosaltres mateixos, des de la nostra profunditat. Si tenim satisfacció interior, la podem transmetre als altres. Crec que els esdeveniments com el d'avui contribueixen de manera significativa a la pau, la llibertat i l'amistat que uneix la gent. Ens trobem amb moltes cultures, moltes llengües, moltes tradicions, i aquí ens podem unir i cada persona pot portar-ho al seu món, al seu país i parlar amb els altres, transmetre-ho als altres. També és molt important que cadascú de nosaltres conegui la història del seu país, perquè només d'aquesta manera es pot promoure la pau. I també dono prioritat al manteniment de les tradicions, cultura i els valors. I quan viatjo a un altre país, respecto els valors i la cultura i les tradicions d'aquest país. Crec que això és molt, molt important per a nosaltres, independentment del nostre origen cultural, quan anem a un altre país. Si aprenem a ser respectuosos amb aquest país, amb aquesta gent, podrem desenvolupar amistats. Llavors hi haurà més harmonia i això és extremadament important també per al nostre clima. És un factor decisiu. Per què necessitem armes? Per a què? Quan cadascú de nosaltres sent una profunda satisfacció i cadascun de nosaltres respecta l'altre, és aleshores quan totes les armes es tornaran inútils i tota la seva producció també.